Té la paraula Òscar Vives, en nom dels comitès de defensa de la República a la ciutat de Tarragona. Bona tarda a tothom. En aquesta ocasió m'ha tocat a mi, en representació de tots els CDRs de Tarragona, dir-vos les paraules que hem preparat per tots vosaltres. Avui fa 4 mesos el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez són a la presó, com si fossin uns criminals i sense haver tingut un judici just. També tenim privats de llibertat l'Oriol Junqueras i el Joaquim Forn. I a l'exili tenim una part del govern legítim que vàrem escollir democràticament 2 vegades. Per començar, voldríem explicar molt breument què és un CDR, quines són les nostres funcions i quins són els nostres objectius. Els Comitès de Defensa de la República, CDR, són espais autoorganitzats que sorgeixen amb l'objectiu de garantir la celebració del referèndum d'independència de Catalunya de 1 d'octubre. L'objectiu actual dels CDRs és la defensa i la construcció de la República Catalana com a resultat d'aquest referèndum, legitimada pels resultats, per les mobilitzacions massives i per la consciència i la voluntat política de ruptura amb l'estat espanyol del poble català. Els CDRs s'organitzen en forma d'assemblees populars que agrupen les persones d'un determinat àmbit territorial definit per les necessitats del propi CDR i que poden comprendre ciutats, pobles, barris, comarques o agrupacions. En aquests moments, tots els pobles de la República Catalana tenen representació dins dels CDRs. Fins i tot hi ha grups a molts països estrangers que donen visualització al conflicte que estem vivint. Només a la ciutat de Tarragona tenim 7 grups de CDRs dividits per zones: el de la Part Alta, Part Baixa, Eixample, Centre, Llevant, Francolí i el de Sant Pere i Sant Pau. Tots ells clarament organitzats amb les seves assemblees setmanals i les seves estructures. Ens comuniquem a nivell municipal, després a nivell territorial i finalment a nivell nacional. Us animem a que busqueu al vostre barri en quin CDR podeu col·laborar. Hi ha gent de tot tipus i condició. Totes les persones que vulguin aportar alguna cosa seran benvingudes. A més dels nostres objectius inicials, els CDRs també hem esdevingut en cada barri on estem establerts un grup de persones amb la mirada atenta i crítica envers les necessitats del propi barri i de les nostres ciutats. El dia 1 d'octubre de 2017, després de tots els impediments que van posar-nos, van guanyar el referèndum. Els nostres representants polítics van declarar la República i automàticament el Partit Popular, al front de l'estat espanyol, va aplicar l'article 155 amb el suport dels seus socis ciutadans i socialistes. Van començar acomiadant tots els consellers, cridant a tota la gent que estava implicada en el procés a judicis, empresonant-los, destituint-los, amenaçant-los, i alguns van marxar a Brussel·les. Gràcies a aquesta estratègia, el món coneix què és Catalunya i com es comporta Espanya. Ens van obligar a fer unes noves eleccions, incitant a que es presentessin, entre d'altres, en Carles Puigdemont i l'Oriol Junqueras. Van tornar a guanyar, i el govern espanyol i els seus servents no van poder tolerar, i un altre cop van tornar les amenaces, prohibicions d'investidures, nous judicis, etc. És una situació inacceptable i els CDRs no estem disposats a aguantar-ho. Som país i som república. I demanem als partits polítics que tenen la clau que no facin ni un pas al costat ni enrere. Això ja no té tornada. I qualsevol cosa que anem seguint al govern d'Espanya ens anirà debilitant. Gran part del poble està per a dur endavant aquesta tasca i molta part del poble que no se sent independentista reconeix que això ha superat els límits i que és una tremenda injustícia que s'ha d'aturar. Resistència! Perdona. Tots els CDRs estem en contacte constant i no ens costa moure'ns a qualsevol punt de Catalunya per fer les accions que siguin necessàries. Cada cop som més forts i tenim més ganes de llibertat, democràcia, justícia i independència.
Volem agrair a l'Assemblea i a Òmnium haver pogut participar conjuntament en aquest acte. De veritat que estem molt orgullosos i també ens demostra que estem fent molt bé la nostra feina. No tenim por, perquè hem après que la unió de les persones ens dona la força i ens fa persones valentes per a continuar mantenint el nostre objectiu, que és que no defalleixi el que som, una república. No oblidem que ens trobem davant d'un estat demostradament demofòbic, que ens vol empresonar a tots i a totes, pel sol fet de pensar, de defensar la democràcia, per defensar la llibertat, per protegir la nostra identitat i la nostra llengua, i també per defensar Catalunya, la nostra terra. Volem i exigim la llibertat dels nostres presos polítics injustament empresonats i que en aquests moments ja els considerem hostatges. No ens deixarem tornar a vallissar. En democràcia vencerem. En democràcia i llibertat ja us hem vençut. Salut i visca la República! Qualsevol cas de repressió que es pateixi, si us plau, poseu-vos en contacte amb els CDRs, que us ajudarem. Ara veureu alguns companys i companyes que passen amb unes guardioles on podeu col·laborar. Estan per aquí. És la caixa de resistència. El que es recull és per fer front a les repressions econòmiques de l'estat espanyol. Moltes gràcies. Gràcies, Òscar Vives, en nom dels comitès de defensa de la República a la ciutat de Tarragona.